La delegació de l'Alt Empordà del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya han presentat al·legacions al POUM de Figueres. Entre les peticions cal destacar la demanda de no perdre l'estació del centre, la implantació d'un altre pol d'equipaments juntament amb les grans zones verdes ben connectades i la creació de bosses d'aparcament que puguin absorbir les persones de la comarca que treballen a Figueres i que hi fan turisme. Últims retocs de la segona fase d'obres d'adequació del Clos del Pastor per reubicar-hi l'arxiu i fons documental Víctor Català. Només quedarà pendent per l'any vinent la fase de la museïtzació. Aquest divendres es commemora el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Al Pla de l'Estany es faran tres activitats per conscienciar la població. La primera serà una gincama on es recullen 10 frases sobre la inclusió social de les persones amb discapacitat. Aquest pont de la Puríssima, Camprodon proposa una gran fira de Nadal amb 3 dies d'activitats per tots els gustos i edats. El Christmas Market comptarà amb empreses i negocis de la Vall. La Mancomunitat de la Vall de Camprodon s'hi sumarà concedint una subvenció del 25% del cost de participació en la mostra dels estands de botigues de la Vall. El grup d'Esquerra a l'oposició a Sant Joan les Fonts ha destacat un conjunt de propostes amb la intenció de participar en els pressupostos municipals, entre elles la reforma del camp de futbol de la Canya i posar facilitats perquè els propietaris dels habitatges del nucli antic de Sant Joan puguin rehabilitar-los. El Centre Cultural La Gorga presenta la nova Sala Petita, un espai de format reduït per a l'exhibició d'arts escèniques i música. Aquest nou espai està ubicat al primer pis i s'inaugurarà dissabte. El nou equipament sorgeix de la necessitat de poder disposar d'una sala per presentar espectacles de proximitat i per poder realitzar-hi assajos. Avui és el dia D. Marc Gasol, campió de la NBA fa tan sols 2 anys, debutarà avui amb el Bàsquet Girona, club del que n'és propietari i president. Gran expectació a Girona pel debut a Fontejau d'un dels grans del bàsquet català, amb l'objectiu de trencar les 7 derrotes consecutives que acumula l'equip. La delegació de l'Alt Empordà del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya va programar una sèrie de reunions entre arquitectes de l'Alt Empordà per valorar el nou POM de la ciutat de Figueres. Després de la valoració, han decidit redactar diverses al·legacions. Pel que fa a infraestructures, consideren vital la conservació de les dues estacions de tren perquè reduiria l'impacte ambiental i ajudaria a no perdre la capitalitat de la comarca. Es proposa el soterrament de les vies o el sistema de trinxera per cosir els dos costats de ciutat. Amb mobilitat i aparcaments asseguren que és convenient realitzar la Ronda Nord per iniciativa municipal. També és important potenciar l'ús de la bicicleta, la qual hauria d'estar lligada a carrils bici i aparcaments dissuasoris. En el tema d'equipaments, diuen que hi ha la necessitat d'un nou pol d'equipaments que complementi l'actual i que es podria situar a prop de Vilatenim. També hi ha la necessitat que la sala Edison passi a ser equipament públic. Pel que fa a les zones verdes, demanen potenciar-les i connectar els espais verds urbans, entre ells com també de l'interior cap al sòl no urbanitzable. Pel que fa al teixit edificatori residencial, diuen que cal conservar la tipologia edificatòria de cases pati. I finalment, diuen que el volum disconforme cal concretar-lo més detalladament per deixar clar quines obres estan permeses. L'Ajuntament de l'Escala ha destinat una inversió de 46.000 euros, la meitat dels quals aportats per la Diputació de Girona, a la segona fase d'adequació del Clos del Pastor. La finca ubicada al passeig Lluís Albert i propietat municipal des de juliol de 2017. En aquesta segona fase s'ha actuat en el mur perimetral de la finca, així com en la climatització de la zona on s'hi instal·larà el fons Víctor Català. En aquesta segona fase d'obres han consistit bàsicament en la col·locació d'aquestes peces de coronament del mur perimetral que tenim en aquesta finca. També s'ha equipat l'equipament amb un lavabo i també s'ha climatitzat la zona on properament, aquest 2022, s'ha d'equipar amb la museïtzació del fons Víctor Català. Aquesta setmana s'acaben les obres d'aquesta segona fase i la museïtzació del fons està previst que es dugui a terme dins l'any vinent 2022.
Aquestes obres doncs, acabaran de dotar l'equipament, com deien, de l'activitat que s'hi durà a terme, d'exposició i de visites, i des d'aquí de l'Ajuntament doncs, estem molt contents de com ha acabat aquesta segona fase i agrair a tota la gent que hi ha participat, que ha quedat en un molt bon estat. Amb la museïtzació de l'espai es culminarà tot un procés de retrobament de l'escala amb el llegat Víctor Català, pseudònim de Caterina Albert, tot un referent de la literatura catalana del segle XX. A partir d'aquest cap de setmana, aquells qui pugin a Vallter hauran d'anar ben equipats. Sobretot en dies de condicions meteorològiques adverses, els vehicles que entomin aquesta carretera des de 7 cases i que no siguin 4x4 hauran de portar cadenes o similars per tal de circular amb seguretat. Protecció Civil i treballadors de l'estació s'encarregaran de la supervisió i els controls de vehicles. Avui en dia que hi ha aquests jeeps, que els SUVs, vaja, que no acaben de ser ben bé 4x4, doncs anem molt confiats. I després, bueno, quan hi ha mal temps, doncs, que pot ser que comenci el dia bé i comenci a girar bé i en poques hores doncs, canviïn les condicions meteorològiques, doncs, ens trobem a vegades que això, que la gent no anem preparats i després i poc coneixement i poca pràctica en aquestes condicions, doncs, és un perill per ells mateixos i pels altres. I sí que ens hem trobat algunes caps de setmana amb aquestes coses que, bueno, gràcies a l'ajuda dels Mossos d'Esquadra, doncs ens han ajudat a regular també els accessos i el control juntament amb Protecció Civil i treballadors. De fet, aquesta setmana els Mossos d'Esquadra denunciaven fins a 21 conductors per a males praxis en la carretera que puja a Vallter. Alguns opten per estacionar els vorals de la via. Si estan mal aparcats, sí que és veritat que quan la gent no pot acabar d'arribar o dalt on volen arribar, doncs aparquen a la carretera. És una carretera estreta i molt, que o sigui doble sentit és just, doncs a més si hi ha un cotxe aparcat als vorals encara dificulta més la circulació i posant en perill els usuaris. Cosa que si després ha d'anar una ambulància o ha de passar un cotxe d'emergència, doncs encara dificulta més la feina dels agents. Aquest cap de setmana de la Puríssima s'espera una gran afluència de vehicles, però sembla que les condicions meteorològiques no seran massa favorables. És per això que es demana prudència a tot aquell qui pugi a Vallter. La taula de la discapacitat del Pla de l'Estany organitza durant aquesta primera quinzena del mes de desembre 3 accions per conscienciar la població sobre la realitat de les persones amb discapacitat. Les dues primeres arrenquen aquest mateix divendres, Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. En col·laboració amb l'Associació Banyoles, Comerç i Turisme, es porta a terme una gimcana titulada Omple els buits per la inclusió, en la que participen 10 establiments de Banyoles. En cadascun d'ells hi haurà un cartell amb una frase reivindicativa sobre la inclusió de persones amb discapacitat. Antoni González, usuari de la Fundació Autisme Mas Casa de Vall, reivindicava el paper que juga la societat en la plena integració de les persones amb discapacitat. Tiene un papel importante para que las personas con discapacidad puedan disfrutar de la vida igual que tú. El secreto es que no vea como persona más allá de nuestra limitación. Estas 10 reivindicaciones te ayudarán a entender nuestra realidad. La intenció de la gincama és que els participants visitin els 10 establiments i completin aquestes frases en una butlleta que hauran de recollir i tornar a entregar a Cal Moliner, seu de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. Hi ha temps fins al dia 3 de gener i els 10 primers s'enduran un obsequi assegurat. La resta entraran en el sorteig d'uns lots que han preparat la taula per la discapacitat del Pla de l'Estany, la Fundació Autisme Mas Casa de Vall i l'Associació Banyoles Comerç i Turisme. També aquest divendres la discapacitat serà present a l'acte d'encesa dels llums de Nadal, ja que la Fundació Estany i la Fundació Autisme Mas Casa de Vall han participat en 2 dels muntatges que es projectaran durant aquest acte. Per últim, durant la Fira de Nadal de Banyoles, que es farà els dies 11 i 12 de desembre, es podrà veure l'exposició titulada Atura't, pensa. En ella s'hi mostren diferents barreres arquitectòniques, sensorials i cognitives que s'han detectat a la comarca. Aquest tobogan és l'estrella de la campanya solidària de Nadal de l'Espai Gironès, una campanya que preparen cada any i que en aquesta ocasió el centre comercial ha unit forces amb Càritas per ajudar a les famílies més vulnerables de Girona. Aquest any la campanya se centra en Càritas de Girona, sobretot amb la tasca que fan
ajudant a cobrir les necessitats més bàsiques de gent molt necessitada, molt colpejada per la pandèmia. Per això han col·locat aquesta llançadora al pàrquing exterior de l'espai. Les fitxes per poder-s'hi tirar són d'un donatiu de mínim 1 euro i tot el que reculli serà per Càritas Girona. Ens va fer molta il·lusió que l'espai gironès, malgrat el context tan complicat per tot el comerç en general, va venir a Càritas a presentar aquest projecte solidari de Nadal destinat precisament a les persones vulnerables. La capitana de l'Uni Girona, la Laia Palau, juntament amb els periodistes Maria Chinchó i Aleix Pariser, han estat els padrins de la campanya i els encarregats d'estrenar el tobogan. A més, trobo que és una iniciativa bastant divertida que ho hem fet i, de fet, volíem repetir que, de fet, jo abans de marxar passaré, tornaré a tirar-me. Jo m'ho he passat teta, o sigui, és xulíssim. No feu com la Laia, que s'ha llançat d'esquenes. Heu de millorar la tècnica, amb ella, bueno, potser el tema del bàsquet se li dona bé, això ha de millorar. De debò, proveu-ho perquè val la pena. Si sobreajudes, és que és perfecte, què més es pot demanar? Aquest tobogan estarà ubicat a l'Espai Gironès fins al 5 de gener. També han volgut remarcar que es poden fer donacions sense baixar per la llançadora i que les fitxes, que com hem dit tenen un preu mínim d'un euro, es poden adquirir amb targeta de crèdit. Aquest cap de setmana torna a la Fira de la Puríssima de Camprodon amb el nou format de Christmas Market després del parèntesi de l'any passat. La proposta que fins ara se celebrava al Mas Mariner, enguany ocuparà diferents espais de la vila els dies 4, 5 i 6 de desembre amb propostes per a tots els públics, des de venda d'artesania fins a tallers i música passant per una ruta gastronòmica. Les paradetes amb productes de proximitat s'instal·laran a la plaça 1 d'octubre en l'anomenat Forest Market, que donarà el tret de sortida a la fira dissabte a les 11 del matí. Tots els negocis de la vall que hi participin gaudiran d'una subvenció del 25% de la despesa d'instal·lació de l'estand per part de la Mancomunitat. Cada dia de mercat de Nadal hi haurà dues activitats infantils, una al matí i l'altra a la tarda, siguin tallers o cercaviles. Els actes acabaran amb una actuació musical per part de la Men in Swing Marching Band el dissabte, de Sandra Cooper el diumenge i de versió 2.0 el dilluns. Durant els 3 dies de fira es podrà veure el Cassetions i el Pare Noel i pujar al trenet turístic. A més de les activitats que completen el programa, hi haurà un tastet gastronòmic amb tapes a 2,50 euros, on participaran 9 establiments de Camprodon. Tot plegat enmig d'un ambient nadalenc que premiarà els balcons i aparadors més ben decorats amb recompenses de fins a 150 euros. El grup d'Esquerra Republicana a l'oposició a Sant Joan les Fonts, Sant Joan Plural, l'acord municipal, ha volgut destacar un conjunt de propostes per als propers pressupostos municipals. El regidor republicà, Joan Timonet, n'ha volgut destacar algunes. A la Canya, la reforma del camp de futbol de l'agrupació esportiva de la Canya amb la instal·lació de gespa artificial. A Begudà, la creació d'una pista polivalent i un parc infantil per la gent de Begudà i de Sant Cosme. I llavors a Sant Joan, crear una partida per adquirir el parc de Can Miquelet i destinar-lo a equipament públic. Pensem que això són coses que no sé si es podran fer en un any, però que s'hauria d'intentar. La formació també ha proposat altres actuacions pel nucli de la Canya, com ara instal·lar proteccions davant la terrassa del bar Ventolà per evitar danys en cas d'accident, substituir i millorar la senyalització dels noms dels carrers a la Roureda i millorar el sistema de clavegueram del carrer Llevant. Aquestes propostes tenen per finalitat incorporar actuacions que abastin els diferents nuclis que conformen el nostre municipi, alhora que pretenen dur a terme actuacions de millora, tant siguin suggerint noves actuacions i inversions com actuacions de millora de serveis existents. El partit també ha mostrat interès per arreglar l'aparcament de l'església i del cementiri de Begudà o crear una línia d'ajuts als propietaris del nucli antic de Sant Joan les Fonts perquè rehabilitin els habitatges. El partit ja ha posat a disposició de l'equip de govern les propostes perquè les pugui valorar i incorporar al pressupost municipal. Amb seu a les Preses, Bellapart és una empresa especialitzada en el disseny i l'enginyeria constructiva i ha estat reconeguda com la millor pime del 2021 en els Premis Carles Ferrer Salat, que concedeix la patronal Foment del Treball Nacional de Catalunya. Els guardons es van otorgar dilluns a la tarda en un acte al MNAC de Barcelona, on hi va assistir el rei Felip VI i Pere Aragonès, entre d'altres. Des de l'empresa han rebut amb il·lusió aquest reconeixement a la feina ben feta.
suposa un reconeixement al gran esforç que ha fet tot l'equip Bellapart durant els últims 3 anys. Per tant, ens anima a continuar endavant en aquesta empresa i a seguir millorant i agafant nous reptes, com ha sigut sempre en el nostre ADN. El premi és un reconeixement a la innovació i la sostenibilitat d'aquesta empresa i al fet que aposta per la internacionalització, a la creació d'ocupació i a la formació dels seus treballadors. Entre els seus projectes més recents, la firma garrotxina destaca la cúpula de vidre del nou Hotel Ritz de Madrid, el terra i barana de vidre del primer pis de la Torre Eiffel o la façana de vidre d'un centre comercial de Dubai. Aquest proper dissabte, 4 de desembre, tindrà lloc l'acte d'inauguració de la nova sala petita del Centre Cultural La Gorga, ubicada en el primer pis d'aquest emblemàtic equipament cultural de Palamós. La inauguració d'aquest espai escènic s'iniciarà a 6:45 de la tarda i serà presidit per la consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, Natàlia Garriga. Després de la inauguració es realitzarà un tastet d'espectacle de petit format, amb la participació de la companyia de dansa Cobos Mica Company i de Joana i Litus, que presentaran un tast del seu nou disc. Presentarem una petita peça, no és ben bé un concert, però presentarem una petita peça representativa de Calèndules, una peça escènica on hi haurà música i també la Joana i jo, a la inauguració de la sala petita de la Gorga, que és un acte que ens fa bastant il·lusió per ser a casa nostra i aquest serà el primer de molts espectacles. La sala petita esdevé un nou àmbit de petit format no convencional per l'exhibició d'arts escèniques i música. Està dotada tècnicament d'un trus motoritzat que conté llum i so, té un aforament màxim de 100 persones i disposa de wifi i climatització. El projecte de reestructuració del que fins ara era l'espai d'entitats ve donat per la necessitat sorgida en els darrers temps de poder disposar al municipi d'una sala per poder presentar espectacles de proximitat. Es tracta d'un espai versàtil que donarà cabuda a noves propostes, però mantenint els usos que ja tenia per optimitzar-ne al màxim el seu ús. L'adquisició d'entrades de les propostes que es presentin a la sala petita seguiran la mateixa dinàmica que el teatre. Es podran retirar des del web www.lagorga.cat. Marc Gasol capta tots els focus en la desena jornada de l'Aleport. 13 anys més tard, el pivot de Sant Boi tornarà a trepitjar el parquet de Fontejau, aquesta vegada com a president i jugador del bàsquet Girona. Un debut especial pel campió de l'NBA i 3 vegades All-Star, que assegura sentir papallones a la panxa. I benvingudes que són, creu-me, que quan et fas gran, aquesta sensació on costa més a trobar algú que et faci tanta il·lusió. I això, no? Moltes ganes de trobar-nos amb la gent a Fontejau, de fer-los gaudir, de representar-los molt bé i, ja et dic, també de guanyar. Gasol s'incorpora en un moment de màxima necessitat pels gironins que encadenen 7 derrotes consecutives que els situen en la 15a posició. Situació que volen capgirar contra un Huesca també necessitat en la cua de la taula. Pel tècnic Jordi Sargatal, no tot passa per la presència de Gasol. Jo crec que el tema no és que Marc ens porti a un altre resultat, sinó que tot l'equip, no, s'acopli una mica en Marc en aquest sentit i puguem fer les coses millor. Els ingredients de la jornada fan però que la victòria sigui gairebé obligada pels gironins. Òbviament hi ha un rival que també està necessitat de victòries. Nosaltres doncs hem treballat prou bé la setmana, aclarint conceptes que teníem una miqueta encartronats i et dic, si juguem bé, ens passem la pilota, ens ho gaudim a la pista i ho fem de forma conjunta, estic segur que sortirà bé. A les grades de Fontejau s'espera el millor dels ambients en el que serà també el debut oficial de Sargatal a la banqueta, qui en l'anterior jornada la va dirigir com a interí. Aquest cap de setmana als homes de Xevi García els toca agafar avió i volar cap a Corunya per disputar el partit de la desena jornada de la Parlem Hockey Lliga contra el Deportivo Liceo. El Palafrugell visitarà el gairebé impossible Palacio de los Deportes de Riazor, després de la derrota contra el Calafell i sent penúltims a la classificació, però amb ganes de competir-ho. L'objectiu del tècnic palafrugellenc, més enllà del resultat, és mostrar-se més agressius en atac i en defensa i sortir poc ferits d'una de les pistes més difícils de la categoria. És no sortir d'allà ferit psicològicament, no? Doncs perquè has carregat o perquè les coses no t'han anat bé, no?
hem après moltes coses i jo penso que això ens ha d'ajudar i per tant anem al Liceu. Ja no dic a no perdre mal, sinó a intentar competir. La veritat és que vull anar una mica amb aquest punt de, doncs, un punt més agressiu, un punt més de provar-ho. Escolta, ho hem de provar, no ens estan sortint les coses, però bueno, el no ja el tenim, no? Doncs per tant hem de sortir a totes. I a ser un pèl més contundents amb defensa, amb atac, i per tant l'actitud ha de canviar. I és el que se'ls ha demanat a tots i a mi mateix, i serà el que intentarem fer ja dissabte. Els gallecs són segons a la taula, venen de guanyar a la Torre Roja de Caldes i els punts que se'ls han escapat en els primers 9 partits han estat fruit d'una derrota amb el Barça i d'un empat amb el Lleida. Per tant, han perdut punts només amb els seus dos rivals més directes. Fora d'aquí, i a més amb el Liceu, és molt complicat, aquella pista és molt complicada, ells estan molt forts. Ara, això no treu que, bueno, afrontem el partit amb ganes d'anar a competir, només faltaria. Tenim equip i ho volem provar-ho. El partit tindrà lloc aquest dissabte 4 de desembre a les 8 del vespre.